A l'Espai Tangram, durant els tallers oberts de Sarrià, han decidit pintar un mural al carrer, la versió moderna d'una obra de Millet. La pose de la pastora és que està fent mitja, segons la fitxa tècnica, però la pose de la pastora és com si estigués enviant un WhatsApp. I aquí posem l'al·lusió a les noves tecnologies. Nosaltres és el tercer any que fem tallers oberts, vull dir, la gent ja està una mica com pendent de què fem, què no fem, o sigui que jo crec que pel barri, pel públic és interessant, perquè, bueno, troben un puesto on hi ha activitats que els motiven, que els agrada. D'aquesta manera, les artistes de l'Espai Tangram han mostrat i fins i tot han fet participar a tothom que s'ha apropat a conèixer el seu lloc de creació. El César és un altre dels artistes de Sarrià que ha volgut participar d'aquestes jornades. Durant 3 dies ha treballat de cara al públic. Esta idea del artista bohemio que tiene que trabajar solo, este no soy yo. Entonces, no sé, siempre tengo estudiantes, amigos que vienen y me visitan. Y por mí es genial que la gente venga y además que creo que para la cultura es algo muy bueno que haya proximidad al arte. Molta gent viu aquí al costat de casa meva i és la idea de que vinguin a veure l'obra aquí directament. Són els últims treballs que he fet. Els tallers oberts són una ocasió per conèixer de prop l'obra dels artistes que treballen al barri amb l'oportunitat de parlar, intercanviar experiències i opinions. No sé, a mí, por ejemplo, como artista me sirve mucho ir y ver qué colores mezclan, cómo los mezclan, qué pinceles usan. En aquesta 13a edició dels tallers oberts de Sarrià han participat una 40ena d'artistes que per uns dies han deixat al descobert els seus secrets.